Cuando salto no pienso en el miedo, salto y a ver qué pasa. Matthew no tiene el filtro del miedo que todos tenemos normalmente. Enseguida puede intentar el salto, tratar de corregirlo y tiene mucha facilidad con eso. Hacemos un mortal y medio adelante más, ¿vale? Mortal y medio adelante escarpado. Bien, Matthew. Muy bien, buena la entrada, muy bien. A Matthew lo que le encanta es la plataforma. Las plataformas de 10 metros. Sí. Sí. En Matthew té 14 anys i és de Southampton, d'Anglaterra, però des de molt petit viu a Mallorca i des dels 9 anys que fa salt de trampolí. A ell, això li ve de família. Mi madre era saltadora cuando era pequeña y me inspiró mucho. En Matthew és un dels 5 saltadors del Club Mediterrània de Palma que s'entrenen al programa de tecnificació del govern. Darrerament ell ho està guanyant tot en les competicions en què participa. Ha tornat de la Copa d'Espanya amb 2 medalles d'or de la seva categoria. Qui no hi ha competit aquesta vegada és ella, la veterana del grup, Natxisca Bauzá. Però sí na Cristina Gomila, de 17 anys, que també ha aconseguit 2 ors. Arribar fins aquí no és gens fàcil. La primera vegada que vaig pujar a 2 metres, com era petita, una plorera, no feia més que plorar i plorar. I feia així amb el cap, mirant cap avall. Per ser un bon saltador és fonamental ser molt ràpid. Un salto dura desde que sacas los pies del trampolín a que entres en el agua 1 segundo y 2, 1 segundo con 3, es decir, poco más de 1 segundo esto. En este tiempo tienes que hacer 1000 cosas. La plataforma més alta que fan servir és la de 10 metres. Els agradaria provar els anomenats salts extrems? A mí me encanta, pero da miedo. Sí, sí. De moment només competeixen a Espanya. Però per què no somiar amb arribar més en fora? Quiero llegar a las Olimpiadas de 2020 en Tokio. 2020, tal vegada sí hi hauria possibilitat. Això sí, si arriba el cas, en Matthew el veuríem competint pel Regne Unit.